Salutacions, amics de l'Smart Centre d'un servidor Àngel Martí des de l'Ametlla. Com que no podem regalar roses, us regalo aquest petit poema d'amor. Deixa'm aprendre a estimar com mai ningú va ensenyar-me i florir com ametller de març cada instant per anhelar-te. Deixa'm gaudir el dolor del goig de fer-te meva i errar, de percebre els que altres no poden, de sofrir, de gaudir, de tremolar. Deixa'm aprendre cada capvespre, ensumant al teu rafal ges a mi i bressar l'ànima perduda en pena quan veig que et plora el destí. Deixa'm aprendre a estimar com mai ningú va ensenyar-me. Deixa'm fer-ho el teu resguard i junt riure i plorar i jo regalar-te. Deixa'm acaronar-te el nas amb un gest de timidesa, fer-te un petó quan germena la nit i cenyir-te quan es lleva. Amor meu, deixa'm aprendre a estimar com mai ningú va ensenyar-me. Una besada des de l'Ametlla a la gent de l'Smart Centre. Feliç Sant Jordi.